L'Extintor, el programa que ni apaga ni encén, però almenys fa soroll. Bona tarda a tots i a totes. Comencem un nou episodi de l'Extintor, el programa que ni apaga ni encén, però almenys fa soroll! Molt bé. Com esteu? Com va? Bé, estan bé. Uns dia més més. que altres, crec, perquè han vingut escoltant reggaeton i Nanuel en particular, que crec que en Pau no li agrada gaire. No, gaire gens. Bueno, no gaire gens. Gustos colores, no? Sols el DJ, avui no m'ha tocat. No t'ha tocat. Però bueno, mira, aquesta setmana què? Espectacle de l'actualitat. Sí. 2 dies després del 45è aniversari del cop d'estat del 23 de febrer, el govern va decidir desclassificar els documents inèdits d'aquell alçament militar i el protagonista de la història, Antonio Tejero, va decidir que era el moment de reunir-se amb el senyor, aka Francisco Franco i Bahamonde, i va fer-se un gran homenatge amb una de les seves mítiques frases. Al suelo. I així va acabar. Al suelo. Les coincidències en sincronia amb l'actualitat d'aquest món, permeteu-me dir que són simplement espectaculars. Sí. D'altra banda, l'Iran ha confirmat la mort del seu líder suprem després de l'atac dels Estats Units i Israel. Aquí no aprofundirem gaire perquè aquí no som el TN en Cruanyes, però nosaltres només podem dir que l'actualitat és de l'Iran. Ja està. De l'Iran. Ben locos, Molt bé, No, però molt fàcil, perdó. D'altra banda, hem tingut un cap de setmana amb els Goyes a Barcelona, on Susan Sarandon ha elogiat tant a Pedro Sánchez que per moments vaig arribar a pensar si era la reencarnació del Miquel Iceta del Polònia. També hem vist a Bad Gyal cantar una rumba catalana en català, i en l'àmbit esportiu, Lamine ha fet el seu primer hat-trick i la Porta està fent la millor precampanya electoral de la història, remenant macarrons, cridant sobre un toro mecànic i fent botifarres mentre canta el madridista qui no voti. Però avui l'actualitat no és qui mana el nostre convidat. M'han convidat a participar a un concurs de talents en el qual el jurat és Ibai Llanos i Aitana. Hola, ¿qué tal el cracks? Esto es Mundo Maldini, vuestro canal. Guys, I don't want to tell you this again. You want to live doing this? Really? Is this what you want to do? You are young, you are the age, go to school. Bon dia! Què tal, com esteu? Avui que és dijous, benvinguts al Matí de Catalunya Ràdio. No es verdad que perdimos el partido de ayer contra el Barça. Avui tenim amb nosaltres una persona amb més cares que un dau, però no perquè sigui falsa, al contrari, sinó perquè sap posar-se a la pell del personatge que més li convé en cada moment. Un autèntic artista del canvi de registre. Ens visita el Golden Boy de l'humor. Bé, un Golden Boy amb regust a pilota d'or vindria a ser com el Lamine, no? Quan ell rebia el Premi a Millor Jove Revelació, molts ja pensaven en un futur millor jugador. Una persona sense competència, simplement el millor, i literalment pot menjar a la taula de millors futbolistes del món, millors entrenadors de la història, millors cuiners de Catalunya i sobretot a la taula de els millors a la taula de polítics que el nivell va justet. L'única persona que és capaç d'unir a totes les antítesis del país, esquerres i dretes, Barça i Madrid, tot plegat dins d'un clar context de TDI, no? Trastorn dissociatiu de la identitat. Benvingut a un dels homes de Catalunya. Si avui és aquí, li donem les gràcies perquè poques vegades més estarem tan a prop de Lionel Messi. Xavi Imitaciones, bona tarda. Esperem que l'Extintor no t'apagui les ganes de tornar. L'aplaudiment és per vosaltres, aquesta presentació. Juro que és el lloc on millor i més agraïdes han estat les paraules de presentació. De veritat. A ellos de manual, no? A ellos. No, per favor, no em compareu amb Marcelo. A ellos, Com estàs? Tot bé? Molt bé. Encantat d'estar aquí amb vosaltres. Sí. És flipant ben bé com el món està ple de coincidències pel fet de que mor Tejero 2 dies després de... Bé, el dia després de que es desclassifiquin i tu imitis persones i et diguis imitacions de cognom. No, t'he de corregir perquè és mitaciones. Hi ha una sola I. És veritat, hi ha una I, I et diré que hi ha gent, hi ha bastanta gent del meu entorn que em té guardat com a contacte com a Xavi, cognom Mitaciones, entre els quals Joel Díaz, per exemple. No sorprèn. Guardar-me així, o sigui que ja està perdut el respecte per sempre. Andrés Iniesta, Sí. Enrique Iglesias, Hi ha molts, és increïble. Últimament molts programes en directe, no? Sí, moltes entrevistes, moltes gales et toquen... Déu-n'hi-do, s'ha acumulat una mica tot plegat, però bueno, bé, molt content, no em queixo. Xavi Colaboraciones, podria ser. Bueno, aquesta també me l'han fet. Xavi Lamentaciones, soc un meme en potes ja. Però imitaciones... Bé, imitaciones... Imitaciones. Per cognom, per què imitaciones? No, era per aprofitar la I de Xavi. Ah, vale, directament, Clar, tio, jo soc publicista, tio. Aleshores vaig dir que he de fer un naming potent, saps? No, és bonic. Fotre 2 Is, liar la gent...
Xavi, mitaciones. Home, hem vist tirant enrere que hi ha uns vídeos a l'inici de Juan Carlos, espectaculars. Primers Una vídeos. habitació. Primers És vídeos. lamentable, és lamentable. No els he esborrat perquè jo faig servir el meu Instagram una mica com a diari personal de records. Aleshores, jo miraré algun dia enrere i diré, hòstia, què fotia. Hi ha un setup, hi ha unes merdes aquí, així, buenos días, no sé què. Sí, hòstia, heu anat a buscar... S'ha rebuscat. S'ha tirat de marotec. Mica de la bona. Bueno, Xavi, va, t'explicam. Aquest programa té una particularitat i és la pregunta que crema. És una pregunta que pot sortir en qualsevol part del programa, ara, d'aquí 5 minuts, o en el final del programa, i tu tens l'oportunitat de saltar-te-la. Pots pitjar aquí, pitjar aquí, i te la saltes, però hi haurà un repte. Hi haurà un repte. A canvi hi ha un repte. I ja veuràs. Si alguna no vols contestar, timbre. No és res molt fotut, timbre i repte. Timbre. O sigui, cada vegada que jo apreti això hi ha repte diferent. Home. Esperem que no ho hagis d'apretar més d'una vegada. No, intentaré respondre a tot, encara que sigui esquivant coses. Esquivant males. Molt bé. L'extintor. La flama de la ràdio. Bueno, anem entrant ja en el debat, en el que és l'entrevista com a tal. Xavi, imitaciones, òbviament. O Espinosa, Tornem a dir-ho. Espinosa, el meu pare estarà que quedi clar, Espinosa. Com decideixes, bueno, com saps que saps imitar? Com ho descobreixes, aquesta habilitat, diríem? Jo, a l'escola, quan era molt petit, sempre vaig ser molt pallasso i molt de fer show a casa i a tot arreu, i me'n recordo que tenia una professora de plàstica, quan era molt petit, primària, que era xinesa, però que portava relativament poc temps. Bueno, relativament poc temps, no, portava molt de temps, però li sudava 3 collons parlar i aleshores parlava d'una manera molt característica, i jo la vaig començar imitant amb ella. Home, un clàssic. I aleshores, a la que, no sé, veus que la gent riu i tal, comences a fer-ho més, no? I te n'adones, allà m'adono, hòstia, mira, doncs puc imitar als companys o a professors, i ja més endavant doncs, a gent més de l'esfera pública. O sigui, aquesta professora és la primera a la que imites? Sí, podria ser que sí. Et va tocar la graduació? El Xavi, que imita profe! No et va tocar la típica de... Jo ho vaig proposar i no se'm va deixar. Imagina't, al revés. Se te va censurar. Se'm va censurar. És una espineta que tinc clavada amb la meva escola. Però, Una espinosa. Ja I així el primer... Perdó. Amb els cognoms estem... Que paren ja! Bro! O sigui, la profe xineta és la primera? No, xineta no, xinesa. Xinesa. Jo no he dit xineta. Ho ha semblat. Xinesa, Xinita. No, però així la primera persona, el primer personatge així més famós que vas imitar o que et va sortir, jo crec que podria ser perfectament el Pasqual Maragall que feia el Queco Novell al Polònia, quan vaig començar a mirar al Polònia, el primer episodi que vam fer. No ho tinc molt clar, qui seria, la veritat. Segurament un d'aquests. Que cabrón, no? Exacte, aquesta cosa, que cabrón. 1, 2, 3, provant 3%, que era la primera frase que deia. Home, un 3%. Sí. I llavors d'aquesta habilitat ho portes a les xarxes, no? De la imitació, directament. Sí, allà em pressionen bastant els meus germans i la meva família per dir, hòstia, tu has de fer alguna cosa. Jo estava estudiant, no sé si ja estava a la carrera quan vaig començar les xarxes. Què vas estudiar? Jo vaig estudiar publicitat i relacions públiques. Però sempre havia volgut dedicar-me a això a la ràdio o a la tele, no? Passa que és el típic que, bueno, plantes amb 17, 18 anys, no saps què fer, no t'imagines que pugui ser una cosa real. Aleshores, els meus germans em van dir, doncs, mentrestant, si estàs estudiant la carrera, doncs fot això a les xarxes i a veure què passa, no? I sí, allà vaig començar a penjar uns vídeos lamentables. Hi havia micro, Ameco... Hi havia un micro, Ameco... Zero edició. Sí, no, era terrible, editat amb l'iMovie del Mac, que és una autèntica merda. I sí, després va coincidir que una mica amb les xarxes i amb una cosa que jo vaig fer, que era uns cursos que es diuen radiofònics, allà em va sortir com una primera oportunitat a la ràdio, i ja des d'aleshores, un cop entrada a la roda dels mitjans, és més fàcil saltar d'una a l'altra i després ja va venir la tele. I aquí desconec, però igual també se't dona una mica més a veure amb les xarxes pel Covid? És un moment, sí, és un moment que la gent estava molt més a casa i enganxada, i jo crec que sí, que va ser no sé si el moment, no crec que fos el moment com de més creixement a les xarxes o de més visibilitat, però sí que molta gent em diu que em va conèixer i em va començar a seguir. No, de cop això d'entrar a roda ja de lo que és tot l'standing, de cop arriba el Polònia. Sí.
I això com entres al Polònia? Com és que et criden, et van veient? Sí, perquè ells un dia em truquen, un estiu, i em diuen, mira Xavi, t'hem vist, t'hem sentit a la ràdio, jo havia treballat ja 2 o 3 anys a Catalunya Ràdio i 2 o 3 estius a RAC1, al versió estiu, i aleshores entre el que t'hem sentit a la ràdio i el que t'hem vist a les xarxes, doncs ens mola el que fas i ens agradaria fer-te un càsting. I aleshores em van dir, prepara't aquests 2 o 3 personatges i vens d'aquí un mes. I fas el càsting i va anar bé, per sort, i així va ser. Ja vist, Podem saber quins personatges? Sí, he fet la del misteri, però es pot dir. En aquell moment em van demanar Pere Aragonès i Gabriel Rufián. Rufián ho tenia fàcil perquè ja el feia a la ràdio, però Pere Aragonès que no limitava ningú en aquell moment i era difícil, però collons, era molt complicat. Té tan poc carisma, vull dir. És que això és una putada, perquè la gent que és molt plana te l'has d'inventar una mica, la imitació. És el Víctor Font de la política. Podria ser, és una bona comparació. Sí, i després de rebot em van demanar també Oriol Mitjà. Estàvem no en plena pandèmia, però bueno, a les acaballes, i em van dir, hòstia, mira tal, perquè potser... I aquests van ser, i després, de fet, em van agafar per Pere Aragonès i per Oriol Mitjà, i Pere Aragonès el vaig fer el primer dia, i per pantalla van mirar i van dir, hòstia, sembla el fill de Pere Aragonès. Sembla una versió més reduïda encara de Pere Aragonès. Si el primer Pere Aragonès el fas tu, el Polònia? Sí, però vaig durar un episodi. Me'l van treure. Temes ja més específics de Polònia, hores de caracterització, per exemple. Quantes tens allà, entre maquillatge... Moltes. Depèn de la setmana. Mira, la setmana passada té aquestes coses a vegades al Polònia. Entrem a les 6 del matí i acabem a les 3, normalment. Aquest és com l'horari estàndard. Però depèn, pots tenir una sola caracterització un dia o vàries. I la setmana passada em va tocar 3 caracteritzacions diferents, que cada una potser et porta 1 hora i quart, 1 hora... Amb un mateix dia? Sí, amb un mateix dia. I cada una d'elles era per dir una sola frase. I jo era Gabriel Rufián per dir una frase, Jordi Turull per dir una frase. I clar, vaig estar moltes més hores maquillant-me, que potser van ser un total de 3 llargues o 4, que no pas actuant. Home, que t'haguessin maquillat durant 20 minuts ja haguessis estat més temps que actuant. Clar, no, és veritat, 100%. Però sí, és això, són moltes hores, o sigui, tenim una relació molt estreta i molt especial amb l'equip de maquillatge, perquè és amb qui passem... Clar, moltes hores. Però vas estudiant mentre et maquillen o...? Depèn. Bueno, clar, si tens una frase... Ja, si és una frase poc estudiada. A vegades és la que et costa més de dir. No t'oblidis, no t'oblidis de la frase. No, fem de tot. Xerrem molt i us sorprendria la de... O sigui, des de gent que s'adorm i la segueixen maquillant i la persona està així dormida i es desperta quan acaben. És el Queco. Desperta ja maquillat. El Queco podria ser un exemple, o l'Ivan de banda. Jo no m'he dormit mai així. Jo he fet allò, cabezades. És que les 6, tio. És com, hòstia. No, i a més t'estan acaronant la cara amb pinzellets, és relaxant. Però jo el que faig és xerrar, és que xerrem de les coses més superficials i a vegades les converses més profundes que us pugueu imaginar. Sí. És el safareig de la pelo, no? Però portat a l'extrem, sí. Després, per als personatges, te'ls adjudiquen i tu valores o directament, te'ls adjudiquen i... Hi ha dos vies. Una és que tu proposis un personatge i diguis, mira, em surt aquest, envies un àudio al director i si els hi mola i si la cap de maquillatge veu que és factible, doncs te'l donen. A mi això ho he fet diverses vegades, però després hi ha l'altra via, que és bastant curiosa, que és que et diuen els rodatges són dimecres i dijous, aleshores el dimarts, potser, o dilluns a la tarda, et diuen, Xavi, podries mirar-te tal personatge? Aquesta pregunta, en realitat, és una ordre. En 2 dies. I vol dir que sí, que el dimecres o el dijous et tocarà fer-lo. I quins has proposat tu? El Xoca 100%. Vaig proposar el Xoca, vaig proposar molts, és que ara no... Albert Pla, potser? Albert Pla crec que també el vaig... Sí, també el vaig proposar, Ricard Ostrell en el seu moment... Hòstia, doncs vaya puntazo per tu, no? Proposar Ricard Ostrell i acabar, com estàs ara, que surt quasi cada programa. Sí, bueno, sí, i a més treballant amb ell, saps? El tio va fitxar després que sortís la seva imitació a Polònia. Després? Sí, un any o 2 després. Això era perquè li agradava com limitaves o perquè li agradava... Tenir-te prou... I poder-te dir, no et passis, nano, no et passis. Bueno, això quan el vaig conèixer li vaig preguntar, escolta, què, la imitació... Una birra, i que la imitació què? Diu, sí, no, és això. Vull que ja m'agrada, vull que endavant. Endavant.
I sí, la veritat que el tio juga molt. Sí? Sí, i mai m'ha batat de dir no diguis això. Hi ha hagut mai cap personatge que li hagi sabut un poc de greu sota imitació, que t'hagi dit cosa... El Jordi Turull, per exemple, me'l vaig trobar en un festival de música i em va dir... Ens vam saludar i de bon rotllo, però em va dir, hòstia, jo t'he de dir que jo no sóc tan soso com I li vaig dir, bueno, Jordi, a veure... Això és cosa dels guionistes, vaig dir. Cosa que és mentida, perquè el personatge al final... El fas tu, clar que la veu és ell, vull dir. Sí, és una mica soso al parlar. Deixa així. Sí, però no, males experiències no n'he tingut. Però tu, o sigui, al final, Polònia, al final es basa en l'actualitat. Tu, si per exemple el dilluns dius, aquesta polèmica en Rufián ja em preparo perquè Rufián dimecres el faig segur. Tu et planteges això o...? No gaire. Perquè ja van molt a la seva, no? Vull dir... Sí, o sigui, m'ho puc imaginar, però tampoc... És que al Polònia no hi ha temps de preparar res. No, realment. No. Aleshores, igual jo m'estic imaginant que anirem per aquí, però després ells decideixen fer un musical que no sé què... Sí. Vull dir que no hi penso gaire. M'ho trobo una mica i no et diré que improviso, perquè no, però bueno, pràcticament. El que sí que estava preparat, no sé què anaves a dir, però la gala, sí. espectacular. Hòstia, gala, tio. Sí, us va agradar? Sí, molt. Que bé. Hòstia, és que jo no m'esperava res del que anava passant, no m'ho esperava, tio. No, era sorpresa, espectacular. Estic I els crossovers i tot. Hòstia. A mi mal m'està dir-ho, formant part d'això, però crec que va ser un tros de programa a tele i estava molt ben pensat, o sigui... Bueno, i tothom, jo crec que l'esperit o l'atmosfera que hi havia també va ajudar, no? Tothom estava content i els cameos estaven contents d'estar allà, i fins i tot la gent a la platea, el públic, els polítics també. Clar, poques coses fan que juntin gent de tots els partits polítics a tota l'esfera en un mateix lloc. El públic era un espectacle, veies l'Oriols amb l'Albiol de cop, l'Abraham Oriols de cop. Sí. Hi havia una barreja. Sí. El Tardà, el Rufián. Sí, jo estava allà a l'escenari i anava, menys que no parlava, anava mirant i què coi, hi ha tothom. I quan vau baixar estava preparat? Quan tu vas baixar... Tot, sí. Sí, es veia per la tele com el guió allà dalt. Hi havia el prompter allà. El prompter es veia. Que no el allà al passadís no el podíem mirar perquè no el veiem i no, ens van canviar les preguntes que havíem de fer. Sí que teníem els polítics aquí, els havíem de preguntar, però no, ens van canviar les preguntes allò 2 vegades abans de començar, o sigui, a 10 minuts de començar i era com, bueno... Però és xulo perquè allà també, al final no va sorgir gaire cosa, però hi havia marge a la improvisació i que no saps què et respondran els polítics, no? I et podies acostar amb ells a parlar també, no? Això que dèiem de trencar una mica el personatge i... Sí, a mi m'agrada molt. La quarta paret, no? Sí, exacte. I moment sketch al llit amb el Rufián? Molt bé! Com va anar això? Bueno, això fa mesos que ho vam fer. Jo crec que ho vam fer al novembre o octubre-novembre, i va estar molt bé. Jo no el coneixia, ens vam estar xerrant una estona a maquillatge, i ja està, i després ens diuen, bueno, foteu-vos al llit. I així va ser. Vull dir, molt bé, el tio va anar per feina, perquè van sempre amb molt poc temps i fan i marxen, però va estar molt bé, molt amable, i es nota que el tio és polític. Està acostumat a les càmeres i estava allà disfrutant, estava actuant molt millor que jo, el tio. Què et deia la imitació? Et deia alguna cosa? Em va dir una cosa, em va dir, saps què passa, Xavi? Diu, és que tots els actors que m'heu imitat sou baixets. I clar, aleshores la gent es pensa que sóc més baixet del que soy. I tot el mundo me dice, hòstia, eres más alto de lo que pareces. Dic, bueno, pues sí, què vols que hi faci? La gent veu a Polònia. Clar. Hòstia, tu, molt bé. I a mi em va fascinar perquè realment es veu la tècnica de maquillatge quan aquella senyora es converteix en Pedro Sánchez. És que hi ha un nivell molt alt, tio. El nivell és molt alt. Sí, molta gent es pensava que era IA, saps? Que ho havien fet amb IA i no. Van anar a Madrid i van també en un quart d'hora, perquè l'estona que teníem van gravar Pedro Sánchez. Allò va ser... Clar, allò estava un secret molt ben guardat, allò. Sí, home, nosaltres ja ho havíem vist. Bueno, jo no et creguis, jo fins 2 setmanes abans de la gala no vaig veure el vídeo final. Jo sabia que es feia això, però sí ens van dir, no digueu res, perquè clar, això és un sorpresón. Home, sí, i tant. No, ningú s'esperava. Jo no m'ho vaig esperar. No me l'imaginava ell, jo me l'esperava ell. Sí. Jo tenia curiositat ja per veure com compartia. Jo m'havia cregut això, que era alguna del públic, tal qual. No, va res. I amb qui més vas parlar? Amb algun polític, amb algun famós? A la gala? No vaig tenir temps de parlar amb ningú, perquè quan vam acabar, tots els polítics... Bueno, alguns es van quedar a prendre alguna estona, però nosaltres ens havíem de desmaquillar, recollir... A més,
com que no era el nostre plató, sinó que era un teatre que no està preparat per el tipus de feina o de desmaquillats que suposa el Polònia, doncs era tot molt més lent i era tot un merder i vaig sortir que ja no quedava ningú. No vaig poder parlar amb ningú, la veritat, així de polítics i de més, no. I de la Oriols, que realment no li pot agradar la seva imitació, perquè li deu... Jo a la meva... O sigui, no perquè ho faci malament l'actriu, sinó perquè, com és la Oriols, dubto que li agradi com la imiten. Però és el que és, no? Sí, no, clar. No pot fer res. Què hauria de dir? Saps algun comentari o algú que li digués a l'actriu que la fa ella o alguna cosa així? No sé si li va dir alguna cosa directament. Em sona alguna entrevista, no? Sí, que va dir que li agradava. Crec que sí. Alfombra vermella, em sembla. Sí, cosa així. Pot ser, a la catifa vermella em sembla que va dir que... Sí, però que no sé què. Hi havia un puntillo. Sí, que jo no dic mai res en castellà, no? Sí, això. Ara ho has dit. Sí, però bueno. No sé si va parlar directament amb... Molt bon rotllo tots allà, no? En general crec que sí que està, evidentment amb aquestes coses, jo vull dir, suposo que van fer la feina de no asseure segons qui al costat, aquestes coses es fan. Una mica espai de treva, no?, entre tots. Però com que era una cosa festiva, que era que més o menys tothom... Vull dir, estava convidat tothom que havia passat, sortit al Polònia. Des d'Ayuso, o sigui, tothom. Sí, va sortir el Toni a dir-ho, no? També la monarquia, em sembla, la família reial. És possible, sí. I aleshores va venir qui va voler i l'excusa era el Polònia. Ja jo crec que es va apartar una mica la resta, no? A mi ja, però no sé si és que és un tio estrany o què, però a mi el que em va semblar incòmode és en Tardà. Sí, estava incòmode. Estava raro. Estava com... No reia res. Era com si... Al moment que tu t'acostes, no?, i parles amb el rufián, com si no ella està... Sí, com si no és amb ell. Està com tens, i al moment que li fan el... Perdoneu, però... Sí. Bueno, igual és així, No ho sé. Em va sorprendre. No estava... Home, tampoc se'l veu aquí l'alegria a la huerta. Ja. No m'esperava aquí que fos. No ho sé. I pot ser que el rufián marxés a mitja gala? Sí. Sí, no? Sí. Però... No per res, perquè tots... Dinamisme. El seu caràcter. Sí, dinamisme. Tenen coses a fer, o tenen agendes apretades, o simplement fan l'acte de presència. Sí. Havia de fer una gira, no? Una gira d'esquerres a Madrid i aquestes coses. A veure què tal li va, aquesta història. Molt bé, doncs, i una cosa, no sé si t'agradaria... Clar, nosaltres no sabem molt bé com va la cosa, no sabem si Minoria Absoluta pot fer més de 2 programes o com va això, però a tu, com a tal, t'agradaria que tornés a Cracòvia? Home, clar. A mi m'encantaria, si jo l'àmbit en el qual imito més personatges és l'esportiu. Sí. A mi m'encantaria. Però em sembla que els calés no? És el problema. No hi ha... És una feinada. Quan ho feien era una matada molt gran, perquè com que tot gira entorn a l'actualitat, venien del cap de setmana i a vegades crec que el mateix diumenge ja havien de fer algunes coses i gravar el dilluns i després empalmar amb el Polònia, però si hi havia Champions... Ho emetien dilluns, no, de fet? Era dilluns, no? Em sona a mi. Aleshores, clar, era una matada i crec que la qüestió és simplement econòmica. Però feien també la Champions en obert, aleshores. Sí, jo crec que és un altre. Clar. No ho sé si tornarà mai. M'agradaria, però no. I clar, posant sobre la taula el tema, tu quins personatges t'agradaria fer si fessis en Cracòvia ara, que dius, hòstia, aquest, tio, m'encantaria fer-lo. A mi m'encantaria fer, Luis Enrique, que ja l'he fet al Polònia, m'encantaria poder-lo seguir fent. Donaries molta continuïtat a molts d'aquests que al final fas. Jo crec que sí, i és que no ho sé, molts, però... És el típic que, de veritat, m'agradaria molt fer Ancelotti, però és veritat que ja el fan altres actors. Hi ha personatges actualment que donarien molt joc. Clar, quin creieu? Jo veig Hasselhard claríssimament. Donaria moltíssim de joc, però molt. Seria molt bo. Mitchell. Arbeloa també, si s'hagués donat joc, serà... Manolo, sí, és que hi ha molt. L'espanyol és... Sí, no, hi ha molta teca. Mitchell seria molt bo. Seria guai. Seria molt bo. Araujo m'agradaria molt fer-ho. Araujo, o en Covarsí també el faríem molt bé. Covarsí el faria enxerrar així un poc. Sí, en Frenkie em faria gràcia a mi també. Frenkie.
Lewandowski amb la veu que em porta, també... Ai, culos, no? Aquesta cosa. Seria molt bo. O amb Vini. Amb Vini també. Sí, no, seria un espectacle. Segunda. Home, i el Caracòvia, no sé si recordeu aquells cares a cares amb els imitadors. A qui t'agradaria, tu, fer el cara a cara? Mira, ara a mi m'agradaria molt fer-lo amb el periodista, amb Jordi Grau, que és un, que és un personatge que a la ràdio faig molt, a la tele ja el feia David Olivares, i ara no té molt sentit fer-lo al Polònia, però, hòstia, a la ràdio l'explotem molt, i m'agradaria saber què opina de la imitació. I Jordi, com estàs vivint el moment, la tensió entre Gerard Romero i Xavi Valls? Aquí hi ha una mica de tensió, no? Doncs molt malament, què vols que et digui? Perquè a cada vegada perdem un llençol, i això és així, comandante. El que està fent Gerard Romero, el mimadet de TV3, no té nom ni té cognom, perquè Xavi Valls, el moreno més moreno, perquè té un moreno de pell envejable. De luz de gas? I descamisat. Mereix un respecte. Ma ja n'hi ha prou, comandante. Déu-n'hi-do la polèmica. Que van fer el gag amb la Isla de les Tentaciones. Està la tornada de tot. Ens estem tornant... A l'11 s'estan tornant bons a l'11. Gorra i tot. Sí, sensacional. Expediente. Sí. Gorra, expedient, li tanquen, bueno... Gag preferit del Cracòvia? Del Cracòvia, hòstia, jo tinc molt el Copa de Lliga i Champions, òbviament. Clàssic. Però després hi ha aquell gag de l'Iniesta i el Puyol a una concentració que estan dormint. Sí que em sona. Lo puto gusiluz? On neix lo puto gusiluz. Sí, que aquell em va fer molt riure, també. És que n'hi ha molts. Jo el Núñez del caixer automàtic amb el Gaspar. És que el Núñez i el Gaspar una dupla. Fallados, Núñez l'has palpat mai? Mai l'he fet. Gravíssim. No, perquè a més, una cosa que intento és sempre, que crec que s'ha de fer, és fer la meva pròpia. Exacte. I aleshores Núñez està tan, en el bon sentit de la paraula, intoxicat de la imitació del Carlos Latre, que és molt difícil ara fugir i que no se't fiqui allò una mica al cap. I no m'agrada fer híbrids d'imitacions amb d'altres, no? No l'he fet mai. I hi ha algun que tu tinguis al cap que estàs treballant o alguna cosa per començar-lo a fer o t'ha de sortir? No, molts. Intento pensar perquè al final si no m'actualitzo, ara fa bastant de temps que no trec masses personatges nous i si no t'actualitzes desapareixes perquè la gent... Els famosos van canviant, no? Aleshores, no sé. A mi m'agradaria ara fer... que no el tinc encara, però Carlos Cuevas, crec que a més té un tio amb molt discurs. Sí. Però ha de ser complicat, també. És molt difícil, aquest. És difícil, però té cosetes. Ara no us el sabria fer. Però és un tio que, no sé, crec que jugar amb el tema de que és molt guapo, el tema Marlí, i el tema discurs sempre molt reivindicatiu i tal, portat a l'extrem, no? Crec que pot sortir una cosa divertida. És veritat, molt bé. I a nivell del procés de limitar algú, com t'ho planteges? De que tu penses fins que arribes a la imitació al final? Com ho fas? A veure, no té molt misteri, és agafar vídeos d'aquell personatge i empapar-te moltíssim de tot, però de tot, i anar-me gravant amb el mòbil i provant, prova i error. Aleshores, hi ha un punt també que va de la maneta de mirar vídeos, que és com documentar-se del personatge. O sigui, jo no només he de sentir la seva veu, sinó que he de saber quin discurs té, de quin peu calça políticament, si ha patinat en algun moment, si s'ha fet viral per alguna cosa. És una mica aquestes tres vessants a la vegada, no? El gravar-se, el mirar-lo molt i el documentar-se. Molt bé. I a vegades surt i a vegades no. Hi ha algun que dius, aquest és el meu personatge? Que et sents molt identificat? Molt dins teu? Va molt a èpoques, realment. Tinc molts molt interioritzats. Sempre dic que m'ho passo molt bé fent el Marc Giró, perquè... És que molt divertit. Perquè no faig una exageració d'ell. És ell, literalment. És aquesta cosa que està supertrist. Pam! Passeja, paga'm aquí, parla, visca, m'encanta, el zombie show, fa calor, no sé què, no sé quant. I pots dir qualsevol cosa, i fins i tot està molt bé perquè pots equivocar-te. Sí, és igual. M'estic equivocant, pues què passa? Pues m'equivoco, com tots els humans, venga, dadme el guión, que lo corrijo. Aquest és un personatge que m'agrada molt. Llàstima que el faci el David Mercè, no? Ja t'agradaria... Bueno, m'encantaria fer-lo, però ell també, o sigui, ell el fa... El cabron ho fa bé. Increïble, i a la gala ho vam fer junts. Quin show. Va ser molt divertit. Quin show. I algun que t'hagi costat com molt d'aprendre-te'l? I que hagi aconseguit fer? Sí. Bueno, sempre dic Messi és un d'ells,
però, hòstia, hi ha hagut molts. Ricard Torquemada, per exemple, que en el seu moment em va costar. És nou, no? És dels nous. No. Ricard Torquemada fa molt de temps que el faig, passa que tampoc és el personatge més mediàtic del món. Està a la nevera. Sí, no, és el narrador i comentarista del Barça, però sí, no sé, aquest em va costar, i després hi ha altres que no m'han sortit mai, no? Manolo Lama no m'ha sortit mai, i és una espineta que tinc clavada. Pedrerol el feia fa molt de temps i fa tant de temps que no el faig. Vist amb una màscara, no? Sí, imagina't, però als inicis en aquests vídeos. I ara ja ni me'n recordo, l'hauria de recuperar, molts. Sempre dic que molts més no em surten que no pas sí em surten. Home, clar, que hi ha tanta gent al món, tio, que és normal. Gràcies per la comprensió. Copet a l'esquena, S'agraeix, tio. Bé, donem per finalitzat aquest debat i entrem a la primera secció del programa, va. Bé, aquesta és la primera secció del programa, la roda de presa. I et preguntaràs, presa? Doncs sí, perquè això és una roda de premsa on els periodistes no van amb el micròfon a la mà, sinó amb el ganivet entre les dents. Com has pogut sentir a la cortineta, aquesta cortineta que hem sentit així una mica, els mitjans o els periodistes més estranys i estrambòtics faran les preguntes més controvertides del programa. Així que aquí hi ha mitjans de tot tipus, no? Hi ha alguns de respectables i alguns que no sabem com nassos han aconseguit l'acreditació, d'acord? Així que, no sé, podem començar a veure... Aquí darrere. Per allà? Aquí darrere. Sí, perquè soc en Ricard Ostrell, la feina de tots els periodistes, perquè ho fa tot ell, per al matí de Ricard Ostrell. La meva pregunta és per Ricard Ostrell. Ricard Ostrell. Què tal, com estàs? Falta ritme, ja estàs trigant amb la pregunta. Quina és l'última vegada que has penjat un quadre? El vaig penjar ahir mateix. Sí. Cada dia penjo quadres. Sí. T'agrada molt penjar quadres, Ricard? M'agrada molt la bricomania i tot això. Sí, ho faig. Estil preferit? D'art, sí. Puntillisme. Per què? Bueno, no ho sé. Molt bé. Ens agrada el dinamisme, no? Sí, ens agrada el dinamisme. Per allà al fons, Hooligan? ¡Hooligan! ¡No, primo! ¡Hooligan, primo! ¡Hooligan! ¡Vas a muerte! Tío! ¡Vas a muerte! Barça, vas a muerte! Soc el més hooligan de los boxos, jo. És veritat. Soc el més hooligan, Se m'ha dit. No, jo soc el més hooligan, Més que jo, segur, tio. Que soy de los boxos, Calma. ¿Tú sabes que soy de los boxos? ¿Sabes que soy de los boxos? Jo porto l'escut al pit, Tatuat? Que porto l'escut al pit, jo. Que tatuat i que mierda, pelele. Amb les dents d'un perico, tio. Amb les dents d'un perico, no saps tu. Que jo soc molt hooligan, Ha de fer mal, tio. Molt. La meva pregunta és pel candidat de selecció fraudulenta del senyor Laporta. Del gordo de Laporta. Víctor Font. Víctor Font. Guanyaran les eleccions o no? Perquè, claro, a mi, el puto gordo de Laporta no me deixa entrar. No me deixa entrar amb la gran animació, loco. Primo, que és un primo. Això, tens tota la raó, que és un primo. A la porta, sí, és veritat. Un moment, què està fent? Perdó, busco aquí. Ah, som-hi. Hòstia! Bufandes! Vinga, va, som-hi tots amb les bufandes. Som-hi amb bufandes. Bufandes! No, està sent massa èpic per lo que hauria de ser, nois. Hem de rebaixar una mica, si volem fer això. Bufandes! I com de lluny, així, com el micro. Bufandes! Bé, no em feu fer més el ridícul que... Bueno, és igual, no... Deixem-ho aquí. És veritat, Víctor. Bueno, sí, Víctor, no perdis el personatge, tio. Soc el hooligan, És important mantenir-lo sempre. Primo, que soc el hooligan, jo, primo. Visca els Mossos. No. Imagines Víctor Font dient això? Anaves a fer una pregunta, sí. És veritat, que jo soc molt hooligan, tio. Sí, soc molt hooligan. Però digues alguna cosa. Hòstia, tio, que jo me poso nerviós quan parlo del Barça, tio. Que jo porto l'escut al pit, loco. Vale, és veritat això, que soc de lo boixo, tio. És veritat que ha parlat amb Leo Messi? No. Messi, jo tinc el seu telèfon, que li vaig demanar a un amic seu d'un assadito que hi ha no sé on. Bueno, és igual, me'l van passar i jo el truco i no me l'agafa mai. Què dius? No me l'agafa. No deu saber qui sóc. No deu tenir cobertura. Bueno, direm que és això. I el míster, el Xavi? Sí, el Xavi, que va venir l'altre dia a deixar la signatura a favor meu. Sí. I Araujo el renovem? Araujo, mira,
Com que això no ho decidirà el Deco, perquè jo el fotré fora, el Deco, ho decidiré jo. Araujo, per mi, és el millor central del món i de la història. Es queda, i titular. I titular. I aquí me tindràs allà a la directiva, algú així me... Bueno, ara hi ha el tema aquest, que potser ens unim totes les candidatures al Síria i de més, potser ens patem al Vilajoana. Sí, sembla que sí. Potser ens el patem i posarem aquests i després tot de gent que són empresaris o gent molt tecnòcrata. Mindundi, dígalo amb la cara, Mindundi de veritat, tio, Mindundi. Però que els estic fitxant jo no seran Mindundis, bueno, tio, però sóc del Boixo, jo soc del Boixo, tio. Bueno, és veritat, escolta, tu palco VIP. Amb Hasselhard, també posa'm amb Hasselhard, que és el tio de lo bueno, tio. Aneu a viure junts allà a Pedralbes. Que no hi ha aigua, que no hi ha aigua pels gossos. Pobre nano. A veure, següent pregunta per allà. Aquí, a su derecha, por favor. Sí, Cayetano González para la Cieta Nacional del diario ABC, aburrido, borracho y cansino. Hòstia, ha tornat, Aquest ja va venir un dia i ha tornat. Espera que me pongo los... Què se posa les ulleres ara? Que està dormint ja? Senyor. Hola, desperti, collons. Cayetano. A ver, mi pregunta es para el señor Mitaciones. Què diu ara vostè? Què diu? Sí, ¿no? A ver, què diu, sisplau? Què està dient, senyor Cayetano, sisplau? A ver, aquí todo el mundo le hace la pregunta al señor Xavi, pero a mí la nota de prensa que me ha llegado pone Xavi y Mitaciones. Ah, hòstia puta, és que... No, claro. A veure, no, clar, és correcte, però... Però són dues persones distintes? Clar. Yo lo que me pone en la nota de prensa, yo lo que leo, ¿no? Aquí ha vingut el senyor Xavi Imitaciones, no Xavi I Imitaciones. Som dos. Som tipizape, Vale, perfecto, mira, me puede comer usted los huevos por delante y por detrás, ¿vale? Lo primero de todo. No, aquí... Si parlant s'entén la gent. Claro, no. La pregunta, señor Xavi, señor Imitaciones, lo que sea... ¿Ha usted recibido alguna oferta por fuera de los medios de comunicación estos separatistas y anticonstitucionales catalanes? Bueno, que si algún canal de la televisión de nuestra patria de España se ha puesto en contacto con usted para ofrecerle algún trabajillo, vamos. No, l'any passat sí va passar, aquest any no. L'any passat sí, En català ho entén, no? Suposo, o no? No, yo en catalín, bueno, yo lo hablo, pero bon dia, ¿no? Bon dia. Bueno, bé, li parlo poc a poc, no hi ha problema. ¿Cuántos años lleva en España? En España no, en España ha nacido. En Catalunya no, 28. Clar, no dona temps. No dona temps. És que pressionem molt a la gent. Sí. És que no. Soy muy arisco, los catalanes. Sí, molt freds, molt molt tancats. Molt esquerps, sí, no. I tornant al tema... No, ara no tinc cap oferta. No tens cap oferta? De les Espanyes, no. Mercat d'hivern? No. De moment està tot bé, o sigui, estic més planificant coses fora dels mitjans o a les xarxes, altres coses que es poden fer, que no pas ofertes, pròpiament dit. Et marcaries un Carlos Latre estar 12 anys a Antena 3? No ho sé. Sincerament, no ho sé. Perquè m'hi hauria de trobar i ho hauria de veure. Sí, clar. Perquè el meu univers és molt l'univers català, tinc molt tots els referents o l'actualitat o les notícies ho tinc molt aquí i m'hauria d'adaptar. Podria fer-ho, però m'hauria d'adaptar. No ho sé. Home, aquí el senyor Cayetano González de la Siesta Nacional estaria molt content, ¿no? Yo estaría encantado. ¿La ruleta? Yo miro la ruleta, miro el hormiguero, la revuelta, vamos, ni con pizza. Ni con pizza revuelta. El hormiguero. Ho entenc, clar. Claro. De rojos. Sí. Eso lo pone Pedro Sánchez. Eso lo pone, mira, no lo nombre porque esto ya está, vamos. Que siga esto porque no sí, puedo. No, basta ya. No sé si hi ha alguna pregunta més per allà al fons. Aquí al final, Anaconda per la cadena SER, a la sala. Mira, davant la discriminació que està vivint el nostre col·lectiu avui en dia, aquí ve la meva pregunta. Si un jugador s'identifica com jo amb un Terrian i diu que el camp traurà el seu instint animal, ho veuries com un avantatge competitiu o bàsicament Xavi Hernández com que està trastornat del cap? O sigui, vols que respongui Xavi Hernández? Exacte. Vale. Hombre, yo creo que a nivel táctico y a nivel de juego nos puede ayudar mucho, ¿no? Al final los animales son viscerales, no pensen. Bueno, o pensen més que alguns jugadors que jo he tingut. Sí, els quadrats els identificaria millor, els quadrats. Bueno, tu fots un border collie, per exemple, li fots uns conos i li dius que vagi a fotre el quadrado i tu entén millor que... Cancelo. Bueno, que Cancelo...
T'agradava molt Cancelo, Podria Xavi? dir que un peix potser ho entendria millor que Cancelo, no? Sí, a mi m'agradava molt. M'agradava molt. I és una pena, no?, que no pugui tenir la continuïtat que em mereixia com a entrenador, però bueno. Què estàs fent ara, Xavi? Bueno, valorant ofertes, no? Constantment. D'on? De molts llocs. Com per exemple? No t'ho puc dir perquè si t'ho dic, home... No es pot dir, El balance de precios, jo estic negociant. Ara no pots anar a Qatar. Ara està complicat el tema allà. Ara està la cosa jodida, sí. Sí. No, ara no és moment. No és moment. No és moment. Però ara estàs molt amb Víctor Font, no? Bueno, vaig anar l'altre dia a donar-li la signatura, però em vaig deixar el DNI. Això és real. Vull dir que em vaig deixar el DNI i, bueno, pues, sí, però visca Víctor Font, home, si la porta em va xutar, què collons? Amb el sushi, amb el sushi! I em va fotre fora! Anda, hombre! Que s'ho van menjar tot, per cert. Home! No vaig veure ni un maqui, jo. I mira que sóc el maqui. Ets el maqui. Hòstia, tu. Hòstia, Xavi, tio. Tenim següent pregunta per aquí? No sé si tenim més preguntes. Sí, aquí al fondo. ¡Hostia, Leo! Sí. Sí, bueno, mi pregunta es para el señor Pep, para Pep Guardiola, para el míster. Lo que tú quieras, Leo. Nada, solo porque últimamente allá por Manchester lo oigo hablar mucho en inglés. Yes, it's true. A mí acá en Miami, bueno, con la antes colonial bien, porque hablo en español, en castellano, pero con los árbitros se me está complicando, porque yo me hablo en inglés, yo no entiendo nada. Hay ese vídeo que sales ahí en el medio del campo con la cámara. Claro, yo no sé qué me pasa, ¿no? No entiendes nada. No entiendo nada. Bueno, bestia. ¿Cuál es la pregunta? Hay mucha intro. No, si me podía dar algún truquito, algún tip, ¿no? ¿Se dice algún tip en inglés? No, Leo, ¿sabes qué pasa? Que yo tengo un problema y es que hablo peor inglés ahora que cuando llegué a Inglaterra hace 10 años. Sí. So what can I say to you? No sé, un truquito, algo, porque yo no sé nada. Vale. Luis Suárez y Jordi Alba no me ayudan. No, segurament no. No fa pinta. No fa pinta. Tienes que aprender la palabra para referee, para ref. Des de l'àrbitro. Colegiado. Sí. El trencilla, que es deia abans. And then you take the ball and pass the ball. Take the ball, pass the ball, y los nombres de los jugadores de tu equipo, Leo, que eso no te los debes saber ni de eso no tiene idioma, tampoco son nombre propio. Algunos sí. Nombre propio, es verdad, chico. Bueno, pero Leo, si no te sabes nada, si te costaba aprenderte hasta el abecedario. Tienes razón, ya. No sé. El mate, ¿no? Es verdad. El mate mata neuronas. Lo que tú digas, Leo, todos los árbitros van a estar de acuerdo contigo, aunque no te entiendan ni tú los entiendas a ellos. Tú hablas el idioma del fútbol, Leo. Sí, Muchas gracias, Pep, tú también. Un altre cop al Madrid, Pep? Sí, hòstia, una altra vegada, tio. És bullshit. Està fins als collons, el Guardiola. El Guardiola està fins als collons en general, Sí. perquè li fan una pregunta i sempre ja veus que està... Sí. Well, have to do this. That. If you win, you win. If Fent you que lose, no you amb el lose. cap. Sí, està com molt enfadat sempre. Hòstia, espero que... Sí, bueno, no? Que ja van guanyar Sí. la fase de grups, no? No, sí, 1-2. Per tant... Però ja han dit tant de bo. avui que aquesta setmana que en Haaland ja està tocat. Va, sempre passa igual. Sí, Sempre. algo passarà. Sempre Sí, pot passar alguna no patiu, que amb el Madrid sempre tot és possible. Al Madrid tot és possible, sí. Bueno, va, perquè crec que tenim un professional de cine per allà darrere, amb un Goya, i també professional d'esbàsquet, que li fa molta il·lusió fer-te una pregunta. Escolta el bé, que és un campeón. Buenas noches, soy Jesús Vidal y soy Marín en Campeones. Muchas gracias por este Goya. Se lo dedico a Andrés, a Juan, a Elena y a Mariano, que me la agarras con la mano. También se lo dedico... No, els Goyats ja van passar, Es verdad, Xavi, yo en verdad no tengo una pregunta. en Xavi no sóc jo. Xavi, yo en verdad solo tengo una pregunta. Yo no soy en Xavi. Aquí. Perdón. Yo lo que quiero decirte es que te estábamos esperando para hacerte el homenaje. No, pero el homenaje es para ti, Jesús. Tiene que ser para ti, tío. Pero qué homenaje. El de mis huevos que se van de viaje. De hecho, mira, esto es muy preocupante. El Vueling A319 de las 19:43 Barcelona-Villapene, que lleva mis huevos, va con retraso. Esto es un caos aéreo, Xavi. Esto es un caos aéreo. Esperem que no tinguin un accident. Ya ves, porque si no, serían mis huevos estrellados. Va, Xavi. prou. Això havia de ser seriós, Xavi.
Buenas. No. Hola, ¿qué tal, Jesús, tío? ¿Has ganado algún Goya en tu vida? Pues no, tío. ¿Y No te he ganado gustaría? ningún premio en mi vida. ¿Te gustaría? És que això que ho acabaràs amb polla. No, no. Respongui el que et respongui. A mí el guión ya se me ha acabado el guión. Estoy improvisando. Vale, no. Escolta, estàs treballant en una altra entrega de Campeones? O n'hi ha dues, no? Estoy muy contento por este Goya. Se lo dedico a Andrés, Juan, Erika y Mariano. Va. Jesús. Perdón. Yo no sé Brilla. si hay nadie más en esta Sí, sala. a veure si hi ha yo alguna me quedo- següent pregunta per aquí. Aquí al fons. Perdó. Sara Carbonara per la revista Cuina? Però Sara Carbonara, senyora, però la carbonara no porta ous? Sí, abans tenia ous. Ja no. Ah, vale, no, vale. La meva pregunta és pel molt honorable Ferran Adrià. Des de fa temps que fan servir el seu nom per tot, per cançons, per llibres, per una futura nova sèrie de 3CAT... Però què portaria un bon plat amb el nom del Ferran Adrià? Bueno, no. Es decir, ¿cuál es la pregunta? ¿Qué portaria un plat? Què, amb el teu nom? Amb el meu nom? Sí. Bueno, creativitat, Pixar i sobretot musclos en escabeche. Sí. No sé si recordeu un vídeo espectacular que yo hice una receta, no en la pandemia, que era músculos en escabeche, que era literalment agafar una germa de músculos en escabeche, obrir-la, posar-la en un plat i tirar l'escabeche. Això no ho ha fet ningú abans. No, això con Jenny. Pues creativitat, màgia, músculo. T'agraden els musclos? M'agrada moltíssim. No és una pregunta trampa. No. I les esferificacions? En fas moltes? O? Cada dia. No, ara en veritat no foto res. Ja fa molt, en el Bulli el vam tancar, vam fer la Bulli Foundation, la Bullipèdia, que ningú sap el que és. No. No se sap molt bé. Ara he tret un altre llibre del pla estratègic econòmic d'un restaurant, és veritat, que tampoc l'entén ningú. Que no foto res ara. Però les paraules del llibre, o sigui, tu llegis el llibre i és com si te Estan l'expliqués. escrites com jo parlo. En hebreu. Com la fa... En un altre... En satànic. L'han de llegir al revés. Ets el millor cuiner de Catalunya? Del món. La pregunta de gilipolles, el gran gilipolles. Home, però la Carme Ruscalleda també és una gran cuinera, no? Sí, és una molt bona... Certament sóc una gran cuinera, però bé, el Fran va ser pioner, no? Sí, una mica ell va obrir el camí, doncs vam seguir després. Ara també, sí. Sincerament, tots els cuiners me poden menjar els ous. Perquè són tot el que són gràcies a mi. Titular. Sí, però ous, tipus, de quina manera? Com els fas els ous? Es poden fer de moltes maneres, no? Los meus te no menges cruts, xaval. Ui, estic desvariant. No em doneu corda, perquè sí, em doneu corda. Ai, per Dios. Menys mal que no ha vingut Jordi Roca, perquè, hòstia... No. Cosas de casa. Rocambolesc. Ara ha obert, ara han redissenyat la imatge de Rocambolesc. No pareu d'obrir restaurants, tu, ara. Home, perquè es cremen. Calla, tu que em fusta que no passi. No. Hòstia, molt bé, Jo donaria per finalitzada ja que marxi tota aquesta gent rara d'aquí. Fora ja. Passats. Fora ja. Jo aniria a la següent secció ja, sisplau, següent secció. Llum, foc, extintor. Bé, Xavi, ara ja anem acabant ja el programa. Així estem tots suant molt. Sí, no? Ara han dit que engeguen. Molt elevades, ara mateix. 1.000 graus dins l'estudi. Sí que una mica sí. Jo ara mateix estic ja a Potser, pràcticament. Vull dir que, bé, endavant, seguim. Sí, abans que... Bueno, ara teníem preparat així per acabar. Té ràpid. Estàvem molt amunt. A veure si ara ens podem mantenir el que em passa aquí. No, mantenir no, fa un poc més relaxat. Sí, ara ens relaxem una mica. Són preguntes més relaxades. Preguntes fàcils, ja veuràs. Amb la primera ja veuràs com va la cosa. Vale? És un test ràpid, que començarem així, cadascú una pregunteta. Ràpid, respostes de sí, no... Sí, pim-pam. Sí, bueno, fraset, sí. Home, si no vols respondre sí o no, respon... No cal justificar, tampoc. Vale. Comencem? No? Sí, va, dale. Som-hi, va. Vinga, va, primera pregunta. Dels que imites, quin és el teu personatge preferit? Luis Enrique. Menjar uns macarrons i trobar-te un pal de cony o menjar-te un cony i trobar-te un macarró? La segona. Qui creus que estaria abans a la llista Epstein? Rafa Yuste o Emilio Butragueño? Xavi, si jo et dic Six, tu em dius?
Pac. Perfecte. Seven. Prefereixo Pac. Six-pack. Prefereixo Pac. Edu Mutante o Albert Bermúdez? Que difícil. Jo ja faré Albert Bermúdez. Molt bé. T'aixeques per fregar-te el cul després de cagar? Qui fa això? No, jo de què? Jo no ho faig. Ella ha fet la pregunta. No, perquè aquesta pregunta no és meva. Perquè jo fregar-te... Aquesta pregunta és meva. Ho faço, tio. Vale. No, jo tampoc. Anar amb Renfe o anar a peu? A peu. Tenir els braços llargs com els dits o els dits llargs com els braços? Tenir Sí, els s'ha de braços llargs com els dits o els dits llargs com els braços? Ets un T-Rex. Hola, tio! O així o així? No, crec que prefereixo els braços com els dits, perquè si no vas arrossegant tot i és una merda, sí. Sopar amb Guillem de Buos o no sopar? No sopar. És que no acostumo a sopar, jo. Firmes que torni al Cracòvia però desaparegui el Polònia? No. Què té més carisma, Víctor Font o un salmó congelat de la Sirena? Víctor Font. Si cosa te cau en terra i l'has d'aixecar, doblegues esquena o flexiones genolls? No, flexiono genolls. Sí. De l'1 al 10 puntua els horaris de la Pompeu Fabra. Una merda, tio. Un 2. Xavi, parli italiano? Un po'. Un po'. Si tinguessis l'oportunitat de netejar-li la calva a Maldini, utilitzaries Don Limpio Super Brillo o Silit Bank i la societat se va en un banc? No, Don Limpio, que em faria més gràcia. Sí. I li fregaries amb la mà o ho faries amb una esponja? A la calva del senyor Maldini. No, amb esponja, tio. La mà és una mica violent, saps? Pot ser molt íntim. De suenes 10, quant t'importes que fem matxa? Té matxa. Tens trastorn dissociatiu de la identitat? Potser sí. No, tinc molt... No, realment no m'absorbeixen gens les imitacions. De veritat. I per acabar, el millor podcast de Catalunya és? L'Extintor, tio. T'imagines que aquí faig... No. Vinga, marxem. A l'Extintor, la pregunta encadenada. Estàs preparat? Estem ja arribant al final i això vol dir que arriba la pregunta encadenada i és que cada convidat ens deixa la seva pregunta pel següent convidat. Vale. Tu hauràs de fer el mateix, però abans escoltem la que et van deixar per tu. Vinga. Hola, sóc la Grau i la meva pregunta pel proper convidat o convidada de l'Extintor és cada quan rentes les tovalloles? Gran pregunta de la Laura Grau. It's very philosophical. Because per què hem de netejar les tovalloles si les fem servir quan ja estem nets? És la gran pregunta. Molt no, bé. però el problema és que sí, foten la humitat, no cada setmana. Les ventiles? Molt bé. Sí, com bonament puc, perquè sí, no estenc roba fora jo, però sí. Jo és que sóc molt net, sóc molt curós amb això, o sigui que sí, cada setmana. Molt bé. Sí. La porta cortita i al pie, vull dir, com tampoc la pregunta, no? Vull dir... Tampoc té gaire més aquesta pregunta, no podem aquí. Ara et toca a tu, per tant, has de mirar en aquesta càmera, dir a què et dediques, el teu nom i fer la pregunta pel pròxim convidat que no saps qui és i això és la gràcia. No sabem qui és, realment. No, realment no. Aquí... Hòstia, això és difícil. De qualsevol àmbit, la pregunta. Sí. Preguntes... Hem rebut preguntes de tot, Sí. Vale, ja ho tinc. Sí? Ho tens? Sí. Et presentes i... dius que a què et dediques, com et dius, mirant en aquesta càmera i fas la pregunta. Pam. Hola, sóc el Xavi Espinosa, actor i imitador, i la meva pregunta pel proper convidat o convidada de l'Extintor és: ara mateix tens nuts al teu mòbil? Molt bé. Perfecte. Felicitats. Es nota que t'hi dediques a la ràdio, eh? Vols dir? Això o a OnlyFans, tio. Hòstia, doncs molt bé, Xavi, amb això donem per finalitzat el programa. Uau. Ha sigut un plaer molt intens, eh? Sí. No, està molt bé, s'ho va passar volant. Hem fet una hora pràcticament. Sí, pràcticament. Molt bé, doncs ha sigut un autèntic plaer perquè ha sigut brutal. Molt divertit. Totalment. Hem rigut. I esperem, si vols venir el pròxim dia, tio, encantat. Això m'he de respondre jo mateix la pregunta. No ho faré. A tot això has clicat això, eh? Has clicat això abans, eh? L'he clicat, sí. No sabem, potser ho veiem a xarxes, no, el repte? Sí, a veure si ho podem veure a xarxes, no? Deixem caure. Ja ho veurem. Doncs molt bé, moltes gràcies, Xavi, ha sigut un plaer i ens veiem la setmana que ve en un altre programa i, qui sap, si amb un altre convidat. Ja ho veurem. No ho sabem, així que adeu i moltes gràcies. Adeu. Perquè quan el foc s'apaga, s'acaba l'extintor.